Aquesta és la segona part del nostre viatge a Xina i Japó i avui repassarem la nostra estada a la ciutat de Kyoto, així que espero que ho gaudiu. Adeu, adeu. Esmorzar amb mandonguilles. Finalment, els extrems, a l'anime i a l'Ikea, es toquen, suposo. Check-out fet de l'hotel. Han estat 10 hores absolutament màgiques. Passió, desenfreno, no res, no parar. I ara res, ens anem cap al tren, direcció Kyoto. Crec que tenim una horeta, o sigui que anirem rapidet. Una cosa del metro de Japó que ja sabíem és que no s'hi pot parlar, o sigui, a dins la gent va tota callada, que és una cosa bastant impressionant i bastant impensable per algú que viu a Barcelona, la veritat. Bé, doncs així com a primer plan a Kyoto anem a tatxar ja coses de la llista. Anem a veure el Kiyomizu-dera, que probablement sigui el punt més turístic i famós de la ciutat. El temple és Patrimoni Mundial de la UNESCO i del que després us donaré més dades apassionants. La pagoda aquesta de Kyoto, la veritat que és preciosa, però està molt plena de gent. L'any passat hi vam venir a les 7 del matí i vam venir, no hi havia ni Cristo, i vam dir una cosa, jo crec que no estem al lloc correcte. I al cap de mitja hora estava a rebentar. Bueno, en fi, coses de ser uns turistes responsables, suposo, i anar a hores no concorregudes. Però sí, ara ja a l'hora d'avui està a rebentar. Aquí, un planito. Vull dir, això d'estar fent cua per un spot, allà tot això és cua, és que cap puto sentit. El que sí que no acabo d'entendre, bueno, tampoc ho vaig entendre l'any passat, ni a Xina quan hi vam anar, és això de la gent que es disfressa o fa cosplay de ser un samurai, jo què sé, per anar vestit per aquests carrers, que és com... amic, vas néixer a Badia del Vallès, vull dir, calma't una mica les popes. Per fi, comencem a veure la llum al final del túnel en forma de la pagoda cap on ens dirigim. Júlia? Probablement això sigui la cosa més xarca i massificada que farem en aquest viatge, però jo us prometo que val la pena. I des d'aquí doncs, també podem observar les vistes de la ciutat de Kyoto, entre les quals hi destaquen, aquesta senyora no, sinó el pirolo que té darrere, que és l'estació de Kyoto. Gent, a més hem vingut a una època fantàstica perquè ja comencen a sortir els colors de la tardor de Japó, que són com algo que em dona vida i vitalitat per aguantar el que em queda d'any laboral, crec jo. Bueno, Júlia, ens explicaràs què fa especial aquest temple o què? És un temple que és patrimoni de la humanitat i un dels més destacats de Kyoto, sobretot per la seva estructura característica, que és que està sostès per unes grans vies de fusta. No té una base completa sòlida, sinó que està subjecte com per pals i li dona una estàtica molt característica i especial que, com podeu veure, tothom vol fotografiar. I nosaltres també. Bona explicació llegida de ChatGPT. No, home, no. Tota aquesta gentada està fent cua per fer-vos una foto dels palitos que aguanten el temple. Jo us prometo que us en aconseguiré una. Apa, de res, suposo. Està esperant per poder-me fer una foto. Bueno, ara que ja hem visitat tota la zona aquesta més tradicional, ens anem a buscar dinar abans de poder fer, per fi, el check-in de l'hotel i descarregar-me aquesta motxilota que porto, que sembla que porti 8 cadàvers a sobre. Joder, només en porto 7, tio. Tampoc n'hi ha per tant, no? No cal exagerar. El bo de venir ara a dinar, que estem dinant aquí a un restaurant que és una 8a planta, és que no hi ha absolutament ningú que no sigui local i pues, tenim unes vistazes per nosaltres que flipes. I ara que és tarda i cau el sol, hem aprofitat per anar a fer una volta pels carrers així més tradicionals de Kyoto, no? Les zones així més encant, per dir-ho d'alguna manera, triats per aquesta senyora. I la veritat que he llegit reviews per internet, he vist vídeos i gent que ha dit que en plan que Kyoto no els havia molat, i la veritat que jo no sé quina ciutat han vist perquè jo els 2 cops que he estat m'ha semblat fantàstica i en plan hi ha un ambient superxulo. Ara, que els turistes a vegades l'arruïnen
Jo no, evidentment, perquè jo soc molt diferent, molt edgy, molt no sé què, però sí, a vegades sí, però hòstia, la ciutat és xulíssima, menys aquestes obres d'aquí que he fet el vídeo al pitjor lloc possible. De fet, no us descobreixo la sopa d'all si us dic que fa un parell d'anys van prohibir i tancar accés a algun dels carrers d'aquests barris per l'afluència massiva de turistes i per lo pesaos que eren fent fotos a gueixes, vull dir, completament normal. I finalment, us he acabat la tarda comprant unes sabates, per variar, unes més, no, en aquest viatge, però bueno, no us les ensenyo perquè us faré un vídeo a part de tot el que em compri per Japó i del meu col·lapse ideològic caient en el món del capitalisme, però això ja vindrà després. Va, menjaré una perquè això tant. A part jo repetia l'Okonomiyaki, perquè coses passen. Aquí m'he donat omu rice, que és literalment truita amb arròs i tomàquet. Meravellós. Simple, però efectiu. I no sé com acabar el vídeo d'avui, així que l'acabarem molestant a la Júlia. Hola. Mentre em foto alguna merda per esmorzar, us explico. La idea d'avui és anar a Amano Hashidate, que és una zona costera de la mateixa prefectura de Kyoto. El tema és que hi anem amb una excursió i aprofitarem per visitar Amano Hashidate i Ine, que és un poble pesquer que hi ha allà a la vora. Hem quedat a les 7:45, a 7:45, que dirien els puristes, i per això estem esmorzant aquí a l'habitació com uns pringats. Amano Hashidate bàsicament és un punt de vista escènic. De fet, hi ha un rànquing, que no sé si és oficial o no, i no sé qui collons l'ha fet, dels 3 millors punts de vista de Japó. Nosaltres l'any passat vam visitar Itsukushima, a la illa de Miyajima a Hiroshima. Joder, quants imes. Però bueno, ja que estàvem posats amb el rànquing, doncs vam decidir donar-li una mica de bola. En fi, en tot cas, seguirem informant. Molt bé. El tema és que molts llocs de Japó t'ofereixen paraigües gratis a la porta, cosa que està bé per gent com nosaltres, que ens hem creuat mig món sense portar un puto paraigües a sobre. Adivineu qui marxa d'excursió a una vista escènica amb aquesta pluja? Us dono una pista, va. Té nom de lavabo portàtil, cara de subnormal i és més pobre que una rata. Així és, sóc jo. Què n'opinem d'aquest panorama? Bé, amb el tour aquest guiat que portem han ofert un passeig en barco de 5 minutets per aquí i com que tothom ha dit que sí i nosaltres no perquè 1. Som uns rates i 2. Sabem que ens marejarem com una sopa, estem fent una volta literalment sols pel poble, bueno, amb aquests dos d'aquí darrere, aquestes 2 persones, que és superboniquet, a més està al costat del mar, vull dir, meravellós, anem a romantitzar, no sé, la precarietat pesquera, no sé. Bé, després d'aquesta visita per Ine, la veritat que ens ha agradat molt, ens en tornem a l'autobús i anirem cap a Amano Hashidate, ara sí, a veure les vistes, que amb aquesta pluja, la veritat, dubto que es vegi massa, però bueno, fem un petit salt temporal. Bé, se'ns ha estat atorgat el nostre tiquet del cremallera, Júlia. Sembla una refugiada, vale? Sí que sembla una mica una refugiada. Tiquet de cremallera, ara pujarem fins a dalt i us ensenyo les vistes mentre la Júlia se'ns mor de tos. Això, tus bé el micro perquè se senti. Capulla, que és nou. Perquè un tema que no us he dit és que la mania que tenen els japonesos en fer mascotes d'absolutament tot, en plan, creieu que el parc aquest ha de tenir una puta mascota? Jo què sé, com seria la mascota del Baix Llobregat? O de, jo què sé, o del Parc Natural del Montseny? No sé, deixem-ho comentaris. Lleida, Lleida, terra ferma. Vale, intentaré explicar per què fan això, però és complicat. El tema és que hi ha una llegenda que una divinitat de la mitologia japonesa va venir dels cels per conèixer les divinitats terrestres, diguem,
i va utilitzar un pont entre el cel i la terra que representa que és aquesta línia de Mano Hashidate, no, que connecta entre el mar. No sé. Llavors el tema és que si tu mires cap per avall a través de les teves pròpies cames aquesta zona de terra, sembla, no?, que el cel i la terra estiguin com revertits i sembla un pont cap al cel, saps? M'explico? És com una mena d'autosuggestió forçada. Molt professional. Vale, gent, vaig dir una cosa que pensava que no diria, però després de provar-ho, després de posar-me així cap per avall amb el d'allò, entenc el concepte, o sigui, ara em fotré una hòstia, però entenc el concepte en plan, que no sé què estic enfocant, però en plan, que si mires a través d'aquí sembla que estiguis, o sigui, en plan, cap per avall, el teu cap com s'embota una mica i pensa en plan, ok, doncs puja de baix cap a dalt, bueno, no sé, és una cosa molt rara, i d'allò, però bueno, és com graciós, i mira, joder, s'ha de tenir flexibilitat en aquesta vida. Bueno, gent, i us informo que ens ha marxat la boira i això es veu espectacularment bé. El tema de si és una de les 3 millors vistes o no de Japó, que us comentava abans, de les 3 millors que he vist jo, segur. De les 3 millors de Japó no m'atreviria a englobar-ho tant perquè no he recorregut tant el país. I de fet nosaltres quan ho veiem en foto pensàvem potser tampoc és per tant i en persona ens ha impressionat bastant més. Ara l'objectiu del que queda dia és trobar un peluix de la puta mascota del parc perquè ens hem fet col·legones. Malaltia mental la dels japonesos amb les mascotes, o sigui, és increïble això. Bueno, sí, malaltia mental a la que jo penso col·laborar amb els meus propis diners. Hola, Júlia. Fa 2 dies que va sortir l'àlbum de Rosalia i els 2 cops que me l'he posat he acabat dormit per motius aliens a la música, espero i desitjo, però t'ho juro que no me l'he pogut escoltar sense un sol cop. Tot això per dir-vos que ja hem agafat un bus des de Mano Hashidate i ens hem plantat a un lloc que no sé com es diu. I estem tenint aquí debats amb la Júlia perquè no sabem com dir-li. Júlia, il·lumina'm. Això es diu Kayabuki no Sato, que és molt petit, per tant jo crec que és com un llogaret, no sé si es diu llogaret, però vull dir com un terme municipal pertanyent a, en aquest cas, Miyama, o com a mínim això és el que entenc jo. Bueno, digui com es digui o sigui com sigui, la veritat és que això és un conjunt de cases tradicionals on encara hi viuen gent local, o això ens ha dit la nostra guia, per no fer-nos sentir malament, suposo, o per no fer-nos sentir en un decorat de PortAventura. I la veritat que és preciós. La boira li dona el seu toc, en aquest cas, i res, tenim una horeta per gaudir-lo només. Bueno, m'informa la meva guia turística personal que ja no tenim una hora només. Ens queda menys d'una hora. Us deixo amb aquestes vistes. Jo us juro que em faig monja de clausura, vinc a veure aquí i m'oblido del que és Hisenda, trimestrals i absolutament tot. I Rodalies, sobretot Rodalies. Aquí no n'hi ha, nois. No és per aquí on havíem d'anar. No és per aquí on havíem d'anar. Anem per aquí, vale? Anem per aquí, vale. Bueno, doncs ja hem tornat a l'hotel de Kyoto post-excursió. Ja us aviso que no és l'única que farem. Sí que crec que és l'única que entrarà en aquest vlog, perquè la resta n'hi ha altres vlogs, però no és l'única excursió que farem al que ens queda de viatge. Dit això, a mi m'ha encantat, m'ha agradat moltíssim. Els 3 llocs que hem visitat m'han semblat del millor que hem vist del viatge i ara ens anem a sopar por allà a Kyoto i a dormir i a descansar, que demà tenim un dia mogudet. Júlia, explica'ns on anem a sopar avui. Doncs estem a Kyoto, un restaurant que ha recomanat una amiga ma germana, que està aquí, a darrere, asseguda. I res, menjarem una mica de carn amb arròs i noodles i ja està. I acabem el dia amb un takoyaki de crema que literalment està cremant, o sigui, és com una mica redundant. Bueno, ja que estava per la zona també hem aprofitat per visitar Gion, una mica de barri de geishes, on evidentment no hi ha geishes perquè a aquestes hores han d'estar dormint, espero, passeu bé, cosa que jo no podré fer perquè m'he de quedar editant fotos i vídeos un dia més. Bueno, gent, ja he acabat de tot, ja he editat vídeos, he editat fotos, ja he fet absolutament tot. Només queda una cosa, la més important de totes, que és anar a dormir, així que ens veiem demà. Vinga.
Ai! Quasi he quedat bé, per favor, no vull repetició. Ei, com anem? Comença un nou dia, són les 7:40 del matí, nosaltres ja estem a tot gas. Avui tenim una excursió planificada amb la senyora Jules PF. Ens en anem mano a mano, hand by hand, a escalar muntanyes, bàsicament. Acompanyeu-nos en aquesta nostra ruta de santuaris, temples, bueno, no sé, aquestes coses que tenen aquí. On esperem no trobar-nos cap os, per favor. Efectivament, perquè està ple d'ossos. Les muntanyes de Kyoto es veu, aparentment, no sé. No ens en trobarem cap. I aquí estem amb un old school esmorzar de 7-Eleven. No sé si us he arribat a explicar mai, però crec que està bastant com mal vist menjar pel carrer, perquè molta gent que menja pel carrer l'embruta. Llavors mengem els dos a la porta del puto 7-Eleven, com uns desgraciats, però bueno, tot sigui per mantenir el respecte en aquest país. Gent, quins colors que té la tardor japonesa, Impressionant aquest blanc trencat d'aquí. Molt bé, Júlia. Estàs molt bé al mig del plan. Bé, doncs ja hem estat arribats a Kurama després d'una bona excursió amb el metro. Un trajecte molt escènic, com heu pogut veure. I bé, i aquí comença la nostra aventura per la muntanya. Ara que comença a sortir una mica el sol, així que no ens queixarem, i pinta a excursió històrica, perquè està preciós amb aquests colors de tardor, amb els que sóc tan pesat. I m'he documentat bé, no ens trobarem cap os. Bueno, no descartem. Deixem el cliffhanger fins al final. Com de bonic és això. I això d'aquí també. Oh! Bueno, també us he de dir que he agafat l'anorac per res. A més, n'era perfectament conscient que l'agafaria i només faria que suar. Però bueno, l'he de carregar a la motxilla. Però bueno, podria ser pitjor, podria ser la Júlia, que l'ha de carregar a la mà. Ara abans ho comentàvem que realment dono gràcies al Pol i a la Júlia de l'any passat, que van venir aquí a Kyoto i no van visitar aquest lloc per poder-lo gaudir aquest any com es mereix i dedicar-li el temps que fa falta. Bé, estem fent el nostre recorregut darrere d'aquests senyors, no perquè ens inspirin cap tipus de confiança en concret, sinó perquè, com podeu escoltar, bueno, espero que el micro ho capti, porten una campaneta per protegir-nos dels suposats ossos. Així que, bueno, com a mínim, aquest perill no l'haurem d'afrontar. Així que en breu arribarem a baix i ja començarem a pensar què fer per dinar i les visites d'aquesta tarda, que no estem exempts de seguir visitant aquesta preciosa ciutat que és Kyoto. Jules PF ha pronunciat les paraules "em posaré a plorar". Hem estat arribats a Kifune, aquest temple que diu la Júlia que, segons les reviews de Google, sembla el carrer Major. Ara ho descobrirem. Bueno, algú de gent hi ha, no? Vale, doncs bàsicament això és tot el temple de Kifune, que és la nostra última parada de la ruta aquesta de matí. En general, jo ho valoraria com una excursió increïble, la veritat. Primer perquè ens hem allunyat una mica del centre, que és on s'acostuma a plegar tota la gent, i després perquè sempre una mica de natura i de passejar per la natura no va malament. Alhora també és veritat que crec que el lloc que hem visitat no és una zona que visitaries si és el primer cop que vas a Kyoto, perquè queda una mica allunyada del centre, perquè no és tan turístic, i si vols tatxar com xecs de les coses importants, gairebé no et dona temps encabir-ho en 4 o 5 dies, de manera que està guai haver aprofitat ara aquest segon cop a Kyoto per visitar-ho. I ara anem direcció al tren a veure un altre temple que vam visitar l'any passat i ens va agradar molt. És així molt petit i esperem que no hi hagi molta gent, que es diu Enkoji. L'únic que passa és que està a l'altra punta de la ciutat de Kyoto, llavors tenim una hora fins allà. Vale, anem a demanar el ramen a través d'una màquina ara mateix per fotre'ns un dinar de puta mare. Apa, doncs aquí tenim els tíquets del que hem demanat.
i el canvi. El tema és que ara hem agafat a través de la màquina els tíquets del ramen que volíem i ens el portaran d'aquí una estoneta a taula, que per cert, a la taula tenim l'aigua, que és gratuïta a Japó. En fi, país del primeríssim món, com ha de ser i com hauria de ser tot arreu. Manteniu-vos hidratats. Gent, jo no vull dir res, però aquí dintre m'hi ofego. O no? Sense por exagerar, us diré que és el millor ramen que he provat en ma vida. Increïble. És que el caldo és dens, una textura que flipes. Experiència life changer menjar en aquest ramen, per si no he incidit prou en els vídeos de dins, però hòstia, està increïble, increïble. Ens anem cap al temple mentre la Júlia s'acaba de morir de tos. Ja ens veiem allà. D'acord, us explico una mica la història que vam tenir amb aquest temple l'any passat, perquè l'any passat que anàvem una mica a cucús, anàvem la Júlia i jo sols, i va haver-hi un dia que se'ns va pirar la pinça i vam posar-nos, o sigui, vam visitar com 10 o 12 temples de cop, que estaven tots com a puntes diferents de la ciutat, i aquest va ser l'últim de tots, i vam arribar aquí suats, cansadíssims, morts, i va ser com un oasi de pau, perquè estava en una zona superresidencial, i va ser com un oasi de pau, perquè just estaven a punt de tancar i no hi havia ningú, i vam dir, ostres, necessitem tornar-hi per revisitar i reviure l'experiència. Sí, és cert que aquesta vegada a Kyoto no anirem al bosc de bambú d'Arashiyama, que és bastant famós. Hem vingut a un altre bosc de bambú dins aquest mateix temple, que, evidentment, té la sort de no estar inundat per hordes de turistes que no et deixen ni caminar 2 centímetres sense fotre't a sobre, la veritat. I direu, hòstia, quin mirador de la hòstia, no? Quines bones vistes que tenen aquí a Japó. Doncs tinc una mala notícia per a vosaltres, perquè li foten tot d'arbres pel mig. O sigui, és que queda molt lleig. Mira, jo m'encanta la natura tant com el següent tio, però oi que aquí sobren 4 arbres? Digue'm boig, però vull dir, és que m'ho tapen tot. No saben fer miradors, aquesta gent. No saben fer miradors. Bé, i hem anat a passejar ara per la vora del riu. Anem a veure el delta que s'hi forma, que ve molta gent a fer pícnics aquí a passar la tarda. Doncs bueno, nosaltres serem un d'ells. I ja que estem aprofitarem per veure un parell de temples i res, que va de passar la tarda abans de tornar a l'hotel i anar a buscar sopar. Bé, diuen que aquest temple està dedicat a la bellesa en B alta, i per això la gent hi ve a dibuixar cares amb les seves inseguretats físiques, amb els seus problemes d'aspecte per intentar solucionar-los o trobar-los una mica d'arreglo. Bé, ja sabeu que jo soc una mica imbècil, m'he passat tota la tarda gravant sense so al micròfon, però bueno, no vull deixar d'explicar-vos que en aquest temple hi havia gent fotent uns paperets a l'aigua, que bàsicament eren com prediccions de futur d'aquestes de les galetes de la fortuna, que bàsicament doncs, és una manera més divertida i moderna de prendre-li els diners als creients, bàsicament. És això. Sembla que hi ha algú d'aquest viatge que s'ha cansat del menjar japonès. Aquesta és la culpable. Sabeu allò de mientras fumo le pido a la luna volver a verte? Pues jo, mentre cago, us explico el plànic de demà. Demà marxem de Kyoto. Oh, quina pena. Però tot sigui per un bon motiu, que és que el nostre viatge prossegueix. Llavors us informo que demà haurem de fer una última visita a un lloc molt especial i molt conegut de Kyoto, i després agafarem un tren cap a Matsumoto, on ens reunirem amb una persona molt especial que ens acompanyarà tot el que queda de viatge. Adeu! Marxem. Si podem, clar. Bé, avui és l'últim dia que passem a Kyoto, de fet l'últim matí que passem a Kyoto, d'aquí que anem carregats amb aquestes maletotes, que ara intentarem anar a deixar a l'estació, a una taquilla de l'estació, per passar-les a recollir just quan agafem el tren cap a Matsumoto a les 4 de la tarda.
Motxilles deixades a la taquilla. Faltarà recordar quina és. Gent, com veieu això? Creieu que entrem? Creieu que no entrem? Jo tinc dubtes de si sortim de l'estació, la veritat. Doncs bé, com els més espavilats de vosaltres hi haureu deduït, estem anant al Fuximianari a passar l'últim matí aquí, que és pràcticament una visita obligada pel meu senyor sogre, que no hi havia estat abans. L'únic que nosaltres, quan hi vam venir l'any passat, vam venir a les 5 del matí, crec, per no trobar-nos la gentada que inevitablement ens anàvem a trobar. I avui hem vingut una mica més tard perquè havíem de comprar bitllets, havíem de deixar les maletes i tot plegat. I al final s'han fet les 9, les 10, i evidentment hi ha una gentada de por. Però bueno, com a mínim veure'l, que ens quedi el record d'haver-hi tornat. I després passarem a visitar un altre temple abans d'anar ja cap a l'estació per preparar-nos per partir al nostre viatge. Aquí estem ja travessant els famosos toris que conformen tot aquest recorregut, que és com 2 o 3 hores fins al de tot, donant suport al turisme de masses, suposo, cancel·lat per totes bandes ja, el Policlinfonat finalment. Basàvem en una font d'informació fiable, el guia que parlava castellà que hem sentit de rebot. Aquest és el santuari més visitat de tot Japó, cosa que no resulta sorprenent, tenint en compte la muchedumbre que tinc per davant i per darrere. Aquí pixant us explico que donem per tancat el nostre pas pel Fuximinari. La veritat que ha estat guai, però vull dir, no volíem pujar fins al de tot, perquè, fun fact, l'any passat amb la Júlia hi vam pujar. I la part del de tot és horrible, però horrible. I vam dir, home, doncs gairebé que no val la pena esforçar-nos-hi per això. Aquí tenim la Júlia menjant les patates fregides més cares de la història, perquè se li ha caigut una moneda dins de la fregidora. Doncs després de 10 minuts de caminar hem arribat al Tofokuji, crec que es diu, no sé, sempre la lio amb els noms, que és un temple que està, això, 10-15 minuts del Fuximinari, bastant més buit que el Fuximinari, i així, ja que repetim la visita, com a mínim visitem alguna coseta diferent, en aquest cas, aquest temple d'aquí darrere meu. Hem pagat l'entrada per entrar a aquest pont i després a uns jardins que hi ha aquí darrere. Si li he de donar els meus diners a algú, que sigui a uns japonesos que em posen llocs amb aquests colors tan bonics. Estem patint i ens fa por marxar de Kyoto perquè, ostres, i si el lloc on anem ara no té aquests colors? Ja sé que soc molt pesat, però realment hem decidit venir a aquesta època, en concret, al novembre, per coincidir amb aquests colors de tardor, igual que altres èpoques de turisme del Japó molt fortes, que són, per exemple, el març, que és quan hi ha sakura, flors de sakura, que la veritat és que val moltíssim la pena. Jo pensava que era una mica una tonteria que això per diversificar una mica el turisme, no?, durant l'any, però la veritat és que val moltíssim la pena i els paisatges guanyen moltíssim. I us preguntareu, què fan l'Eduard i la Júlia mentre tu graves, Pol? Doncs esperar i reflexionar sobre la vida. I ara ens toca acabar la segona part de la visita, visitant aquests jardins. A mi em fa moltíssima gràcia que cuidin tant les formes i els patrons de les pedres, que a mi m'entra ganes d'anar allà a rebentar-les a patades, però bueno, s'ha de dir que queda molt bonic. Un pare reflexiu. En què deu pensar l'Eduard? Què, nois, us sentiu gaire més zens? No, tinc fred als peus. És veritat que en aquests jardins hem d'entrar descalços, fer una mica de food fetish. Doncs hem vingut a dinar al Cafè Gusto, que crec que és el més a prop que estarem de la xarcada japonesa, de la bassalada japonesa, que és una mica com el seu McDonald's. Tenen com 4 milions de plats, tots iguals de reguleros, però t'ho porta un robot i així fa com molta gràcia, suposo. Júlia, somriu! Apa, adéu! Bé, maleta recuperada ja de la malvada taquilla. Vaig aquí amb els meus companys que van darrere cap a la via 11-12 per anar a buscar el tren direcció a Nagoya, on farem transbordament fins a Matsumoto. Si Déu vol, arribarem d'aquí a 3 hores. Cadascú té 3 bitllets, vale? 3 bitllets. I ens hem de passar els 3 a la vegada per la màquina.
Vale, ja hem arribat a Nagoya, una ciutat amb bastant mala ritme, i per la inestabilitat d'aquest pla veureu que anem a fer un transbordament, per tant anem amb una mica de presses per agafar el següent tren, direcció Matsumoto. Bé, per tots els que dubtàveu, transbordament fet, només ens queden 2 horetes de no res fins a Matsumoto. Doncs efectivament ja hem arribat a Matsumoto, ha aparegut una Nihon no Yume salvatge, que a part de ser la millor influencer japonesa i la meva cunyada és una aprofitada que ens vol robar el tax free per comprar-se putes merdes. Vale. Aquesta tia està com un llum de ganxo. Quina de les dos? No ens ha dit ni hola. Tio, entre les tendes aquestes i ser mig otaku és malaltia mental total. Ja portem massa pasta gastada en una sola visita. I si així com qui no vol la cosa em deixo 500 pavos per una carta Pokémon? Com ho veieu? M'estimaríeu igual? Què creieu? No sé. Avui a la nit passaré comptes, que me deveu tots molts diners. Si no, agafem algo. Doncs bé, hem vingut a sopar a un restaurant d'hamburgueses, recomanat per la nostra guia local, Maria Peñascal, àlies Nihon no Yume. Així que, si no està bo, paga ella. Aviam, arròs amb hamburguesa. Que bona. El voli? Mira, aquí tens... Buah, crec que me n'he tirat massa, però bueno. M'he Déu passat meu, que caques de kibo. M'he passat que flipes. Mira, són caques de kibo, Júlia. Què és això? Caques de kibo. Con pebre. Bueno, con pebre. Si aquest senyor sapigués el que estàs dient. Bueno, review positiu del lloc on hem sopat. No farem pagar a la Nihon no Yume. Farem pagar a la Júlia per tenir tos. Sí que fot molt fred, la veritat. Des que estàvem a Pequín, que no passàvem tan fred, perquè estem en una zona més muntanyosa i crec que estem com a 6 graus, 5 graus, no sé. Però bueno, que sí, que fot molt fred. Gent, lo de l'altre dia que us deia de les mascotes de Japó, acabem de desbloquejar la mascota de Matsumoto, que és una poma, per algun motiu que desconeixem. Què es diu? Pues no tinc ni puta idea com es diu. Arukuma es diu. Ojo, Arukum. He comès un error. Jo em volia comprar una gelatina i m'he oblidat de demanar cullera. Llavors, ara mateix, l'única solució possible és menjar-me-la amb una màquina d'afaitar que donaven gratis a l'hotel al revés. Llavors, aquest és el meu planning de nit. Vosaltres què tal? Sort que estava embolicada, que si no... Bueno, gent, gràcies per haver-vos vist els vlogs a Kyoto. Com us dic, ja estem a Matsumoto i ara comença la tercera etapa del nostre viatge. I espero que us seguiu gaudint amb nosaltres. En breu, més vídeos amb tota l'estada a la prefectura de Nagano. Una prefectura bastant desconeguda que estic convençut que us encantarà. Adéu.